Som a la cala de Rocapina, un trosset de paradís de l'illa de Còrsega. I ara donarem la volta a la punta de Rocapina per visitar l'impressionant platja d'Arbejú. Còrsega és una illa gran i molt muntanyosa. Els seus pics arriben als 2.700 metres d'alçada, però ens sorprèn les grans platges solitàries que té i lo poc habitada que està. Ja fa dies que només veiem natura i paisatges espectaculars. Fa dies que no hem vist ni una sola casa. Els únics éssers humans que veiem també habiten en velers que van i venen igual que nosaltres. Potser som el paradís i la Noemí és la meva Eva. I potser, només potser, trobarem la felicitat. Tota la bellesa del nostre món és aquí fora. Només ens cal sortir i buscar-la. Ara navegarem les 17 milles que ens separen de la gran badia de Propiano i visitarem Campo Moro, un preciós poblet amb restaurants i una petita botiga de queviures. Propiano és el poble més gran i dona nom a aquesta gran badia. Té un port amb els serveis bàsics i hi podem trobar de tot. Here comes the moon, held by my love, to shine on you with a light that comes from above. It's not the sun, not burning bright, but it's enough to not be hit by the night. Teniu ganes d'arribar ja o què? No sé, jo tinc ganes de passejar. Passejar? Trepitjar terra? Sí, carinyo. I hem arribat. No ha arribat? D'arribar a Campo Moro. Han estat uns dies fantàstics, navegant i fondejant en cales totalment verges. Des de la parada Bonifacio i fins a Campo Moro només hem estat envoltats per natura. Realment podem dir que hem estat al paradís. Però ara les provisions se'ns han acabat del tot. Baixarem al bonic poble de Campo Moro. Carregarem el veler de provisions per navegar cap al nord de l'illa de Còrsega i anirem a fer un bon sopar. Què passa, on anem? A sopar? A sopar. Al restaurant d'aquí de Campo Moro. Are you happy you are going to a restaurant? Yes. Yes? Not only going to a restaurant, we are going to Spontino. Home, si aquí el Miqui.
chemical. Everything was empty except like Yes. the fridge is empty. No bread anymore. Nothing. Cariño. Now, really, patxi, felicitat. Què et passa? Què et passa? Tu no has menjat? És bo? Mira la càmera. Delicious. La mà, posa la mà. No, està sentat aquí. Ah, aquí. Oh. With the legs crossed. What huge piece of meat. You have been hungry all 11 days without eating. Què és això? Ah, és una ceba. Que guai aquesta patata. Amb forats. A posto? Yes? This was very good. Ho imparato un po' italiano. Pero nosotros no hablamos italiano. This is a cake with roctina. It's good. What you asked you? What is this? Châtaigne et mon chocolat.